mira, mis amigues, el taller d'avui serà... Uau, que guai! Un mar de fotos! Per a fer aquest taller necessitarem pans de gelat, cola blanca i pegament de barra, unes tisores, alguna imatge o foto, botons o qualsevol altra cosa per a decorar, un fil d'aram, fil o trosset de llana i una cartolina blanca. El primer pas és pegar els pals a la cartolina. El segon pas és pegar la foto als pals. El tercer pas és decorar el marc com vosaltres vulgueu, amb botons, gomets, goma eva... El quart i l'últim pas és posar el fil per poder penjar-lo. Haveu vist que guai s'ha quedat?